família, com va? Ja estem acabant la quarantena, però encara tenim temps per fer un o dos vídeos més, vale? Encara no me n'he anat. Anem a seguir amb el tema del break, vale? Anem a començar a escalfar una miqueta, com fem sempre, per no fer-nos mal, i anem a fer un pas que es diu el reloj, vale? Si heu practicat aquests dies l'altre, us serà més fàcil, vale? No se'm veu la cara. És una miqueta més difícil que els altres, vale? Perquè requereix control de la cadera, però vamos, nada que no podamos conseguir, ¿vale? Vamos allá, comencem escalfant com ho fem sempre, ¿vale? Sobretot és molt important els canells, els turmells i tot. Ui, veig que m'està fent coses rares la càmera del mòbil. Vale, estirem. Vale. La otra també. Això vosaltres us esteu més estoneta, vale? Perquè si no se'm fa el vídeo molt llarg i no em cap al WhatsApp. Vale? També la cadera una miqueta. Pels dos cantons, vale? Mínim vosaltres 15 voltes cap a cada cantó. Vale? Cap a dintre i cap a fora, les dues cosetes, vale? Pam. Cap a dintre també. I els turmells també, cap a fora i cap a dintre. 15 voltes cap a dintre i 15 voltes cap a fora. I els dos cantonets. A més, per acabar d'escalfar, anem a fer, com es diu? Bueno, és davant, darrere, a baix. Davant, darrere, a baix. Davant, darrere, a baix. Davant, darrere, a baix. Vale? I això també és superimportant, vale? Aprendre a fer això bé és bàsic perquè surti tot, vale? En plan, cadera supercontrolada. Pum, pum, pum. I tot això per escalfar. Practiquem, vale? Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Que els canvis de pes, vale? Tot això és superimportant. Vale, pues eso, el reloj, vale? Si sou dretans, el que fareu serà estirar la cama esquerra, sí? Us en recordeu que vam practicar això? De canviar? Doncs ara ho farem com molt ràpid, vale? No, si sou dretans... Sí, amb l'esquerra, perdó, ja està, que m'he despistat. Vale, la idea és que saltarem la cama esquerra estirada, vale? És a dir, la cama esquerra començarà així i el que farem serà canviar mentre fico la mà, sí? I aquesta mà passarà per aquí, sí? I ens creuarem, vale? I ficarem tot el pes, vale? La idea és que la cama dreta saltarà a l'esquerra, així. Pum, pum, i em preparo, vale? Sí? I l'esquerra passarà fent el cercle una, dos, tres vegades, vale? I el que farem serà canviant el pes del cos perquè la cama pugui passar, vale? Llavors, passa cap aquí, em preparo l'altre i salto. I torno on estava, vale? Lent és molt difícil perquè s'ha de fer molta força, vale? La idea és que mantenint el gir es torna ergonòmic, vale? Si tinc que estar aquí parant-me a l'aire per fer-ho, clar, és molt difícil. Anem a fer-ho una miqueta més ràpid, vale? Perquè es vegi, vale? El que faig és això. Bum, bum, seguit. Sí? Em fa la sensació que m'estic anant de la càmera tota l'estona. És que estic entre la paret i el sol que no em deixa gravar. Bueno, vale, doncs, a poc a poquet, vale, perquè vagi sortint, vaig provant això, el canviar de pes. Pam, salto i torno aquí. Vale? Faig pam, salto, torno aquí. Vale? Quan ho faci ràpid, mica en mica anirem guanyant força, vale? És que, clar, aquests passos són més difícils perquè requereixen, doncs, diguem, que el múscul estigui més treballadet i això, vale? Però mica en mica, els peques ho tenen molt més fàcil, vale? Que els adults. O sigui, com més peque ets, ja et costen aquestes coses, vale? Bueno, també és que requereix una miqueta de flexibilitat i una miqueta de força, vale? Per tant, si no surt, no ens estressem, vale? Anem a fer-ho un parell de cops, intentaré no anar-me'n cap allà. Aviam, 5, 6, 7 i... pum, pum. Me voy para allá.
Bueno, doncs és això, vale? Aquest és una miqueta més difícil, però ho proveu, vale? I mica en mica lo tendremos. Bueno, ens veiem d'aquí poc, vale? Ara aviam si ens treuen això de la quarantena i ens deixen sortir de casa ja, definitivament. Doncs això, mira, un plaer, família. Ens veiem!